Benvinguts. Aquesta és ja la darrera taula rodona d'aquest simpòsium. Intentarem estar a l'alçada dels nostres predecessors i, si més no, esperem que sigui una taula una mica imaginativa, com a mínim, pel tema que ens ocupa. Sisplau, el vídeo. A veure si tenim sort. What if you could hold the power of your health in your hands? You could recover from injuries faster, elevate your mood, and keep your immune system and bones strong by balancing the body. The future of your health is now. With Q. With a time sample, Q gives you access to more information about your body than ever been available outside of the lab. Bé, la imaginació és lliure per dibuixar escenaris futurs com els del vídeo, però ciència-ficció o és un futur previsible? Quan vam preparar aquest simpòsium ens va semblar que fora bo elevar una mica la perspectiva per poder tenir una visió de cap on va la tecnologia mèdica i què en podem arribar a esperar. No en un futur llunyà, sinó ja ara i aquí. Per això hem convidat a professionals relacionats amb el disseny i desenvolupament tecnològics, els que de fet estan al principi de la cadena. Per això, si em permeten, els presento. Començaré per primer. El senyor Jaume Raventós és metge, té àmplia experiència en l'àmbit de la gestió sanitària, ja que ha estat gerent de l'Hospital Josep Trueta de Vall d'Hebron i també de conseller delegat de part de Salut Mar. Des de l'any 2012 és director d'eHealth d'Espanya a Telefònica i Europe. La senyora Laura Lechuga... Ai, no, perdó, per ordre, la Jasmina, disculpeu. La Jasmina Casals és professora a la Universitat Politècnica de Catalunya i és directora de recerca del Laboratori de Microtecnologia del Departament d'Enginyeria Mecànica. La professora Laura Lechuga, ella sí, és professor d'investigació del CSIC, actualment està a l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia, és també professora adjunta del Departament de Física i Tecnologia de la Universitat de l'Àrtico de Noruega i és professor distingit a la Facultat d'Enginyeria Elèctrica i Ciències de la Computació de la Universitat de Campinas, Brasil. I l'últim ponent de la taula és el senyor Peter Jusco, representant de l'empresa Oncocet, especialitzada en el desenvolupament de diferents aparells diagnòstics i terapèutics. Segur que l'any passat molts de vostès van sentir parlar d'un analitzador que feia anàlisi sense treure sang, que és justament un dels dispositius que Oncocet desenvolupa i comercialitza. Bé, si els sembla bé, doncs, podríem començar situant una mica els assistents en el que és la seva àrea de treball o d'especialització. Encara que no sigui per ordre, per trencar una mica, voldria començar amb la doctora Laura Lechuga, perquè jo crec que la majoria dels assistents que perteneixem a la branca sanitària, crec que el concepte de nanotecnologia no sé si figura en el nostre repertori habitual, no?
Per situar-nos una mica, quina implicació té el seu treball en l'àrea de la salut? O sigui, quina mena de projectes són els que es treballa des de la nanotecnologia? Bueno, en primer lugar, quisiera agradecer la invitación a estar en este simposio, bastante interesante, porque yo creo que estamos hablando de POC continuamente ayer y hoy y no nos estamos fijando realmente que en un POC hay una tecnología dentro y esto es lo que marca la diferencia, ¿no? Estamos hablando de que a veces bueno, no funcionan tan bien la reproducibilidad y evidentemente eso está relacionado directamente con la tecnología que tenemos dentro de estos dispositivos, ¿no? Que es un poco el motivo, creo que, de esta mesa redonda. No les voy a preguntar si saben, por ejemplo, cómo funciona un POC de glucosa o realmente cuál es la tecnología que está detrás, pero sí me gustaría que reflexionaran un poquito sobre ello. En el caso de la nanotecnología, aunque esto suena como muy de ciencia ficción, les recuerdo que muchas, sobre todo todas las señoras que estamos aquí, seguro que usamos muchas cremas que ya llevan componentes nanotecnológicos dentro. Así que no les parecerá, pero todos usamos ya nanotecnología en nuestra vida diaria. En el caso de los dispositivos POC, lo que estamos utilizando la nanotecnología, todas las técnicas de la nanotecnología, es para poder fabricar una serie de nanochips, por ejemplo, como lo hace en mi grupo, de nanochips nanofotónicos acoplados a microfluídica, y la idea es que con esas tecnologías realmente podamos hacer un POC donde podemos asegurar, por una parte, el alto nivel de especificidad, que eso es una cosa que quizás no se ha comentado, pero necesitamos que sean totalmente específicos, que sean totalmente reproducibles y que tengan un grado de fiabilidad, que eso se ha comentado, casi cercano al 100%. Entonces, lo que queremos asegurar con todas estas nuevas nanotecnologías es que realmente podamos acceder a este tipo de análisis con la mínima cantidad de muestra del paciente. Estamos hablando siempre de fluidos biológicos del paciente, hablamos de sangre, de suero, plasma, orina, pero incluso lágrimas, saliva, como se mostraba aquí en el vídeo. Pero esto es una realidad, es decir, queremos poner estas muestras, una cantidad mínima, hablamos de muy pocos microlitros, sin ningún pretratamiento, sin ninguna limpieza, sin nada, directamente en el POC. Y esto es lo que estas tecnologías nos están permitiendo ahora mismo. No sé si quieres que detalle un poquito más los proyectos que llevamos a cabo también con esas tecnologías o más adelante. O en todo caso, acabamos la presentación y luego hacemos un poco de ronda de exactamente en qué proyectos, para que ellos vayan para que podamos ir concretando un poco eso que se habla. Yasmina Casals, sorprèn una mica, i penso així d'entrada i potser més d'un, relacionar l'OPC, que més aviat pot ser la seva aeronàutica o coses d'aquestes, amb la salut, no? Quina implicació té el seu camp de treball amb el que estem tractant? Primer de tot també agrair que que m'hagueu brindat l'oportunitat d'estar aquí amb tots vosaltres i conèixer més de prop les experiències d'aplicació de possibles tecnologies que nosaltres puguem desenvolupar. Si no deixa de ser sorprenent, de fet de vegades soc sorprenent fins i tot entre els meus companys de feina, en el sentit de que primer de tot treballo amb coses, amb dispositius mecànics però extremadament petits, el qual dintre del món de l'enginyeria no és comú, per tant no em sorprèn que sigui el cas excepcional dintre del món. Diguéssim que com a enginyers o com a humans, al llarg de la nostra trajectòria es considera, no, que no hi ha cap ésser viu que sigui, enginyerialment parlant, millor que nosaltres construint coses grans, no? Vull dir, està clar que ningú fa boings, a part dels éssers humans, o ningú no fa ponts, però bé, recentment crec que tots els científics estaríem d'acord amb situar l'inici de tot això amb la xarra del Richard Feynman el 56, There's Plenty of Room at the Bottom, que en aquella xarra motivava els físics, en aquest cas, a mirar-se com es podien fer coses de baix cap dalt. Que de fet, des de que he començat a aprendre o m'heu començat a ensenyar a tots vosaltres com treballa la naturalesa, m'he donat compte de lo barroers que podem ser els enginyers, no? Lo barroers que arribem a ser, no? I diguéssim, des del 56 fins ara, el que s'ha intentat fer dintre del món de l'enginyeria és això, precisament, és a dir, intentar emular la naturalesa i fer les coses des de baix cap dalt, és a dir, a partir de coses petites, anar-ne construint de més grans. I bueno, una mica aquí estem, no? És a dir, en el punt A on el que la meva companya deia, que hi ha gent que encara continua pensant i en general la societat continua pensant que això és ciència-ficció. De fet, els meus estudiants d'enginyeria, quan els tinguen a la classe, els he de dir, teniu un mòbil a sobre la taula? I
Sí, doncs aquí hi ha micro i nanotecnologia. Alguns venen a classe amb la tablet i mentre parlo estan amb la tablet. Aquest que està amb la tablet, aquest d'aquí està tocant micro i nanotecnologia. Dic, quan haureu aparcat el cotxe, segurament estàveu rodejats de micro i nanotecnologia, no? I no se'n donen compte i de fet està tot arreu. Ja hi ha diferents sectors on la microtecnologia i la nanotecnologia és un fet que està generant oportunitats de negoci i està generant beneficis, no? I en el fons això és el que fa créixer el mercat i fa que s'obrin noves perspectives en altres àmbits. Personalment, això ja és un... crec que dintre del món de la medicina és on la revolució pot ser més important, perquè fins ara havíem de treballar o treballàvem tots amb eines tremendament invasives. Per primera vegada, com a humans, tenim una tecnologia a l'abast que ens permet acostar-nos a la naturalesa amb les mateixes eines que ells. És a dir, estem parlant que un globus vermell té 10 micres i ara nosaltres som capaços de manipular, de posicionar coses del 10 micres, una micra, nanòmetres, per dir alguna cosa. Per tant, bueno, la tecnologia hi és, existeix i ja s'està utilitzant i ja, bueno, com heu vist en el vídeo i en altres ocasions, fins i tot en el món de la medicina ja s'està utilitzant, no? Gràcies. El doctor Raventós, és innegable la creixent importància de les telecomunicacions en el nostre entorn, no? Però en l'àmbit de la salut, com hi encaixem les tecnologies? Gràcies, Anna. Primer de tot, agrair també la invitació i després un aclariment per reivindicar els farmacèutics, no? Jo sóc farmacèutic, no és com metge, hi ha molts que ja ho sabeu. I a més sóc especialista en anàlisis clínics. Això també, bueno, en algun moment em vaig dedicar a això. T'he donat una carrera. Però bueno, la farmàcia s'ha de reivindicar. Dit això, que faig a Telefònica o que fem a Telefònica, dedicats amb els temes d'e-health. Doncs vam veure l'oportunitat. Fixeu-vos bé que en el vídeo hi ha un element comú amb tot el vídeo. Un element comú. L'heu vist quin era, eh? És aquest. Tothom va amb això. No? I això, després de tot, acaba sent el negoci de les empreses de telecomunicacions. Doncs això, les empreses de telecomunicacions han vist l'oportunitat d'utilitzar les eines de mobilitat perquè van a la nostra butxaca sempre estan al nostre costat. Està demostrat que no ens separem del mòbil ni per dormir, cosa que no us aconsello gens, o sigui, allunyeu el mòbil al moment de dormir, però això és una tecnologia que la tenim molt propera. Per tant, el com interacciona aquesta tecnologia, com pot ajudar aquesta tecnologia a millorar la nostra salut, és una de les oportunitats que han vist les empreses de telecomunicacions. Evidentment, el que pretenen és fer negoci. I això està clar, amb relació sempre als avenços tecnològics, sempre ens vinculem molt a tots els avenços tecnològics de les universitats per portar-ho després cap al mercat. Win-win, no? Si hi ha negoci però millorem la salut, doncs guanyem tots. I pel senyor Jusco, hello. L'enginyeria ens sorprèn amb nous enfocs sobre el diagnòstic de la salut. Amb quina visió enfoquen el diagnòstic a la seva àrea de treball? When we came to market with this special device, with the non-invasive blood analyzer, we will be a little bit surprised that the reaction of the doctor was very negative. If you know that at this moment the doctor used different devices, including non-invasive and invasive. One case, direct manometry. It is a typical device. Through the catheter, we measure pressure inside heart. But we have the possibility through the oscillometry or oscillometric method to measure the same pressure inside heart. So it is a typical case by using different method in the field of the medical. Our device gives the new chance to measure parameter typically for the clinical laboratory. It is depending the new concept or definition of the life, because new definition for the living organism
is determined that it is a thermodynamically unstable system which exchange permanently between exchange permanently with surrounding environment, mass, energy, and information. And it is a very important definition which we applied in our device. Technically, we practically measure only weight, temperature, pulse, frequency of the breathing. And using a rheological equation, we are able to calculate it any molecule which are produced inside our body. It is short theory which we're using by our application of this device. In this moment, it is very interesting to understand that under ISO 980, today we are able only measure 7 parameters, nothing more. Yeah? It's mean less length, weight, temperature, electrical charge, and time, and 2 more. Yeah? More or less. Yeah? But this 7 parameter, each more sophisticated device can measure, nothing more. So we measure 3 of them. Yeah? We use the same method, only other enter to the calculation of the parameters. I understand that for many specialists, in the beginning, it is very difficult to understand if it really possible. But we must understand that through short time and believing, we breathing only oxygen. Yeah? 5 minutes and it's finished. Our life is stopped. We don't need food, we don't need water, we don't need nothing, only oxygen. So this oxygen we measure through the sensor for the pressure. Yeah? And then content of the earth, we know it is 21%. So we know immediately how big volume or concentration of the oxygen enter in our lungs. So there's a different reaction, solubility, transport, and so on. We know how many oxygen enter to blood and production of the energy under oxygen consumption. It means we start produce energy, and this energy we measure through the temperature on the surface of our body. It is very important location where are located our sensor, because it's depending on the physiological construction of our body. At first, we put 2 sensors on the carotid body. You know, carotid body is located on the neck in artery. Yeah? What is a carotid body? I mean, you know or not, because it was the Spanish scientist in 1924, I mean, Fernando de Cuba, who identifies this carotid body, yeah? And he names that this carotid body is chemosensor. It is very important. The same sensor like you use in your for small laboratory chip. Yeah? This chemosensor control permanently content of the oxygen, CO2, temperature, and the last information from the scientists that control glucose too. Yeah? But the sensor sends through the efferent nerves signal to hypothalamus, hypophysa, and so on. Yeah? And hypothalamus, there is very important main chemoreceptor. It is nucleus tractus solitari. I know for some, especially it's very difficult to understand, but it is a physiological concept which exists inside our body, and through this concept we control our activity. Yeah? So
Second, and this artery chemoreceptor control our breathing, yeah, frequency of the breathing. So mean how big volume enter to our lungs. Second, very important chemoreceptor is adrenal gland. There is chromaffin cells which control oxygen in venous system. It is a feedback. When the content of oxygen inside venous blood falling down, the adrenal gland release neurotransmitter, epinephrine and norepinephrine, and change the flow of the blood through our system. It means we change the contractility of the heart. And then it is the pulse, which we measure too, and put to our rheological equation. So through the controlling the temperature in the same location where control this temperature our body, we are able, by the using of different rheological equation, to calculate the same parameter like in laboratory. In this moment, we have only problem with the laboratory because today we have heard how large a problem for the valuability of the results. Yeah. Gràcies. Yeah. El doctor Jusco ja ens ha explicat una miqueta els projectes amb els que està. És una miqueta el que ara els hi demanaria, una mica per concretar, perquè, bueno, perquè tots ens ha fet una miqueta la idea d'això que estan dient, en què es tradueix, no? ¿Quins projectes, quines coses estan en marxa ara? Sí. Bueno, me gustaría comentar, a ver, cuando pensamos en un POC, ¿no? Y he hablado yo antes de la tecnología, piensen que en un POC la mayoría de ellos funcionan gracias a un concepto que se llama biosensor, por ejemplo, como el de glucosa, ¿no? Fíjense que el concepto de glucosa, el biosensor de glucosa, se describió la primera vez en un médico americano en el año 1962. Y ha tardado 30 años en llegar al mercado este sensor. ¿Por qué? Por las dificultades tecnológicas que tenía que superar, ¿no? En todos estos POC lo que tenemos es un sensor, un transductor, un microchip, en nuestro caso nanochip, ¿no? Como también Yasmina, donde colocamos un receptor biológico que es totalmente selectivo a lo que nosotros queremos analizar, ¿no? En el caso de la glucosa colocamos glucosa oxidasa, una enzima que es la que se encarga de catalizar la reacción de descomposición de la glucosa de manera totalmente selectiva. Si queremos buscar cualquier otro biomarcador o cualquier otra sustancia en nuestro organismo, tendremos que utilizar o bien un anticuerpo o bien una sonda de DNA o una sonda de RNA, etcétera. Entonces, la dificultad viene no solamente de desarrollar una tecnología totalmente fiable que lea qué están haciendo estas moléculas cuando interaccionan en tiempo real, cuando un antígeno es capaz de ser captado por ese anticuerpo. Entonces, realmente tenemos que colocar el mundo biológico con el mundo microelectrónico o nanotecnológico o microfluídico. Y de aquí es donde viene la dificultad y el hecho de que no tengamos tantos dispositivos POC en el mercado como nos pretenden hacer creer, ¿no? Y el hecho de que sea tampoco reproducible, porque realmente es muy complicado unir estos dos mundos, o sea, esta parte biológica o estas moléculas biológicas que tienen que mantener su vida dentro del microchip que estamos utilizando, ¿no? En nuestro caso concreto, la tecnología que estamos utilizando son estos nanochips fotónicos, que fabricamos con tecnología microelectrónica. Tecnología microelectrónica es la que tienen ustedes en todos sus móviles, en todos sus coches, en todos sus aparatos. Es una tecnología muy barata, pero que realmente es una tecnología sofisticada. Bien, nosotros, por ejemplo, estamos utilizando esa tecnología para fabricar POC, por ejemplo, de tuberculosis o de malaria, que podamos emplear directamente en África, en el caso de tuberculosis, para detectar directamente en la orina de pacientes, es decir, que podamos ir a cualquier localización en África y realmente medir con muy pocas gotas de la orina del paciente si tiene o no tiene la infección. En el caso de malaria estamos midiendo en suero. En el caso, tenemos también desarrollados algún POC, por ejemplo, para el control de enfermos celíacos. En este caso es muy interesante saber si estas personas, que generalmente ellos dicen que no comen gluten, pero muchas veces se saltan la dieta, o por ejemplo la gente que tiene hijos, ¿no?, que son celíacos, lo mandas al colegio y no sabes, ¿no?, si el niño se toma unas chuches con sus amigos, se toma unas galletas. Y si tú quieres saber cuando llega a casa cómo está siguiendo la dieta, con unas gotas de orina que coloques en este POC puedes saber si la persona ha tomado o no ha tomado gluten. Simplemente con que tome una galleta lo podemos identificar, ¿no?, con ese tipo de tecnologías. POC también, por ejemplo, hemos desarrollado en colaboración con el Hospital de Málaga
para alergias, de tal manera que podamos medir directamente en el suero del paciente sin tener que hacer, ¿no?, todos estos los ensayos que se hacen. Pues simplemente estamos hablando siempre de unos pocos microlitros, en este caso de la muestra del paciente, lo que se está utilizando. Tenemos otros proyectos aquí, fundamentalmente en Barcelona trabajamos con el Vall d'Hebron y con el Hospital Clinique, por ejemplo con el Hospital Clinique y con una empresa en Madrid desarrollando un POC para hacer una detección muy precoz del cáncer de colon. El cáncer de colon es uno de los pocos cánceres en los cuales cuando comenzamos con estas primeras células cancerosas esto genera una respuesta inmune en nuestro cuerpo y empezamos a generar unos autoanticuerpos que circulan en sangre. Si podemos hacer el screening de la población y vemos cuando estos anticuerpos, autoanticuerpos, circulan en sangre, evidentemente somos capaces de detectar el cáncer de colon y se piensa en la literatura especializada que incluso 3 o 4 años antes de que sea posible detectarlo en el hospital. Pero esto todo es gracias a la combinación de una tecnología muy potente, una tecnología bastante sofisticada, tengo que decirlo, que te permite medir la presencia de estas proteínas, de estos biomarcadores, a concentraciones ínfimas. Estamos hablando de concentraciones, no como la glucosa, son microgramos, estamos hablando de nanogramos y muchas veces picogramos. La mayoría de las enfermedades, por ejemplo, infecciones, cáncer, precisamente estamos hablando de concentraciones bajísimas. Esto es uno de los grandes retos de los dispositivos POP, porque la mayoría de las enfermedades requieren un análisis a este tipo de concentración, que son realmente casi partes por trillón, en una muestra muy compleja que hay muchísimos otros números de diferentes moléculas interferentes, ¿no? Y también tenemos otro proyecto, por ejemplo, con el Vall d'Hebron para detectar infecciones, en este caso en UCIs, y también para recién trasplantados, de tal manera que podamos identificar con nuestros nanochips de manera inmediata cuál es la bacteria que está, bueno, cuál es la infección que padece ese paciente. Incluso a niveles de 1, 2, 3 CFU por mililitro y una vez que tenemos identificado la bacteria tener otro microchip, nanochip preparado donde estudiamos la susceptibilidad a antibióticos de esa bacteria para saber cuál es el tratamiento adecuado que hay que darle a esa persona bien recién trasplantada o bien en la UCI. Bueno, son algunos ejemplos de los proyectos. Para hacernos una idea. Bé, nosaltres estem una mica treballant en la mateixa línia, potser per intentar explicar una mica què és això de la tecnologia, no? Quan ella diu és una tecnologia, a mi no m'agrada dir que és molt complexa. Vull dir, bueno, actualment, si hi ha productes en el mercat que es basen en aquesta tecnologia, vol dir que ha passat o ha deixat. És una de les preguntes que faig a classe, en els estudiants els dic: vosaltres creieu que la nanotecnologia existeix, no? I tots se'm queden així mirant. I ahir, per exemple, tenia un noi portuguès a la classe i em deia, sí, diu, surt als diaris. I la següent pregunta que li vaig fer jo, dic, tu que ets enginyer, dic, tot el que surt als diaris, dic, tu t'ho creus? I em va dir, no. Dic, vale. Llavors torno a la primera pregunta, la nanotecnologia existeix? I se'm va tornar a quedar mirant com volem dir si t'he dit que sí. I li vaig dir, bueno, de fet ella ha comentat que segurament portem cremes a la cara que porten nanopartícules. Jo que sóc enginyera he de dir que tinc relativament clar on està la frontera entre el que és la ciència i el que és la tecnologia. És a dir, nosaltres els enginyers existim perquè existeix abans que nosaltres els científics. És a dir, els científics es dediquen a definir-nos un entorn de treball on hi ha unes equacions, per exemple, regològiques que es compleixen sempre que les condicions siguin aquelles i, per tant, nosaltres ens podem fiar d'aquelles equacions. Llavors, per mi, una ciència deixa de ser ciència quan allò ja ho tenim tremendament clar, sabem que sempre funcionarà, sempre serà igual, i ho podem utilitzar i podem crear productes que serveixen per algú, per alguna aplicació. Jo sempre els dic a classe, dic, jo si hagués sigut el Newton, mai m'hagués preguntat per què queia la poma. Dic, perquè jo sóc enginyera, vull dir, jo m'hagués preguntat, et molesta que la poma et caigui al cap? Sí, et molesta, però no et preocupis, que jo faré un dispositiu per desviar les pomes cap a un lloc on no ens molesti la poma. I ja està, m'hagués quedat en aquest sentit. Llavors, actualment, la nanotecnologia està en una fase incipient. Ara, la microtecnologia, quan estem parlant de manipular coses de l'ordre d'una micra, 10 micres, 5 micres, és tecnologia 100%. És a dir, som capaços de fabricar i reproduir
N vegades la mateixa peça amb una certa tolerància, amb unes certes condicions. De fet, ho estem explicant a les universitats, als estudiants de classe. Per què els ensenyem fundició, xapa i microfabricació? Perquè ells, quan pensin quins dispositius en el futur seran necessaris i nosaltres podrem consumir, sàpiguen que existeixen aquests processos de fabricació, que evidentment provenen de la germana gran, que és la microelectrònica, amb una petita variant, que és que l'electrònica bàsicament defineix pistes on van electrons, no? Pistes més conductores i menys conductores, i els electrons ara van per un cantó o van per l'altre en funció d'on apliques la tensió. Ara això hem anat un punt més enllà, més endavant, i alguna d'aquestes capes, si hi ha gent, suposo que vosaltres heu estudiat molta química, no? Sabeu que podem selectivament eliminar capes de materials, no? Podem un material submergir-lo dintre d'un i que se'n mengi un i no es mengi l'altre. I això és bàsicament el que fem a nivell de microfabricació, és a dir, alguna d'aquestes capes que fins ara era un estac de capes, era tot massís, ara n'hi ha alguna que desapareix, per tant ens deixa un forat. I aquest forat el podem fer tremendament petit, el podem arribar a fer, de fet podem arribar a fer forats de l'ordre de nanòmetres, el problema és que encara no sabem ben bé per què fer-lo servir. Però els de micres no tenim cap mena de dubte que els podem fer i els estem utilitzant. En quin sentit? Doncs intentant reproduir el que vosaltres ja esteu fent servir. És a dir, jo, per exemple, la Glòria em comença a ensenyar, no? Doncs mira, aquí tenim una centrífuga, no? I quan arriba la sang, la meitat no la volem i només volem el plasma, i el que fem és centrifugar, doncs fem un filtre, no? Fem una cosa que separi el plasma per un cantó i la resta que no volem per l'altre. O més endavant, doncs, hi va haver gent que va dir, no, jo treballo amb líquid encefalorraquidi i en aquí tinc unes cèl·lules tumorals, però n'hi ha molt poquetes. I clar, el meu mètode de manipular-les ara és les poso en un ependorf, això també ho torno a posar a la centrífuga, algunes d'elles arriben fins al final i s'emplasten amb un cobrer de microscopi. Diu, de 100 que en tenia, després de tot aquest procés se m'han quedat enganxades aquí i allà i me'n queden 3. Diu, jo amb 3 he de dir, aquest senyor té tal cosa. Diu, home, si me'n deixessis 25, potser em quedaria més tranquil quan fes el diagnòstic, no? Llavors, la idea és que com ara podem fer aquests canals de l'ordre de micres, doncs, bueno, a més, podem tunejar-los, és a dir, si algú em diu jo necessito un canal de 30 micres, jo faig un canal de 30 micres, i jo necessito un canal de 10 micres, i faig un canal de 10 micres, de manera que si les cèl·lules tumorals tenen 30 micres i la resta és més petit, doncs jo deixaré tot el més petit en un cantó i les de 30 micres en l'altre. No les xafaré, no els faré res, vull dir, posaré una goteta del líquid, el líquid per un punt arribarà i trobarà una barrera perquè allò s'encongirà, no? Anem per un camí i en un punt es fa més estret, doncs no podrà entrar i anirà per l'altre cantó. Llavors, bueno, diguéssim que la tecnologia la sabem fer, la podem reproduir i a vegades el que no sabem és per què la feu servir vosaltres, no? I el que estem intentant és entendre què feu vosaltres amb les mostres, no? en aquest sentit, per poder fer circuitets d'aquests que ens permetin manipular petites quantitats de mostra. En el fons això vindria a ser la fase preanalítica, sí. La nostra fase preanalítica de recollida de mostres, centrifugació, separació, no? Pipeteig, en el fons tot això quedaria després recollit en el mateix cartutxet aquest que allò nosaltres fem servir, no? Sí, vindria sí, a ser d'aquesta part. Exacte, sí, sí, aquí, perquè veieu un exemple, això és algun ambientillo de... Els enginyers tenim fama de ser molt friquis i que ens agrada fer invents, no? Vull dir, aquí hi ha un invent, això és un separador de plasma i en aquest cas doncs, ja integrar una tira reactiva per fer anàlisis d'infart de miocardi, no? amb dos receptors de troponina i de creatinina quinasa, per posar un exemple, però vull dir, diguéssim, aquí el tema està que posem una sola gota i en 7 minuts obtenim el 30% de plasma de la mostra inicial, és a dir, si tenim 2 microlitres traiem un 30% dels 2 microlitres inicials de plasma pur, 100% sense manipular-lo. Però bueno, això és perquè vull dir, va venir una mica del hàndicap de dir bueno, la primera cosa que fem nosaltres és separar plasma, per tant aquí és el primer hàndicap i amb el que hem estat treballant. No? Després han anat sortint altres coses a base d'anar veient aplicacions. Sí, és ben bé reproduir el procés macroscòpic però a nivell micro o nano? Això és jo micro. Diria micro, per ser... nosaltres estem...
en aquests moments estem treballant amb, fonamentalment amb una línia de serveis. És una línia de serveis que hem importat dels Estats Units, que és un concepte, a nivell conceptual és molt interessant, almenys em sembla a mi molt interessant, que és el Population Health Management. Allà les mútues americanes tenen molt clar quin paper ha de jugar el seu assegurat en quant a les malalties o el seu estat de salut, i el que fan és estratificar bé a cada assegurat, a cada ciutadà, l'estratifiquen bé en funció del seu grau de salut i del seu grau social. Amb aquesta foto que tenen de cada persona, li apliquen uns programes de seguiment o uns altres. Tot això ho fan, evidentment, amb una idea molt clara, que és que qui ja està malalt i té una malaltia crònica, doncs no empitjori de la seva malaltia, per tant, de la famosa piràmide de Kaiser, no vagi empitjorant i acabi sent un pacient pluripatològic amb unes condicions de vida molt dolentes. Això és el primer. Evidentment ho fan pensant amb el pacient, però també pensant en ells, perquè això és molt car per la pròpia companyia. I la segona és la prevenció. Estan treballant en termes de prevenció. Què vol dir això? Que el que no està malalt no s'hi posi. És a dir, el que està amb una hipercolesterèmia, amb algun factor de risc com hipertensió, hipercolesterèmia i tal, doncs tingui una sèrie de programes de salut que li permetin no empitjorar. Com ho fan això? Doncs aplicant tecnologia. Aplicant tecnologia. O bé amb aplicacions mòbils, o bé amb consells de salut per telèfon. És a dir, la varietat aquí és impressionant. Això Telefònica ho ha agafat com a concepte, ho ha portat cap a Espanya. Bueno, ho ha portat cap al mercat europeu. Ho estem treballant també a Latinoamèrica, evidentment. A Latinoamèrica va molt millor que a Espanya, perquè allà doncs, les coses van acostumant a anar bastant més ràpid. Però aquí el que hem fet ha estat agafar aquest concepte, portar-lo cap a Espanya i parlar amb l'administració pública. És a dir, anem a hospitals, anem a conselleries, i dient, escolta, aquest projecte interessa. Sí que interessa, la resposta és sí que interessa, però en aquests moments ens prioritzem molt a l'alt risc. Per tant, què prioritzen? Doncs com els pacients que són crònics complexes, que són els que tenen amb malalties prevalents, com insuficiència cardíaca i poc i tal, que omplen les urgències dels nostres hospitals quan es descompensen, i per tant el que intentem evitar és que aquest pacient s'acabi descompensant. Hi ha molts programes avui en dia, com sabeu bé, als hospitals o a la primària, que van dirigides amb això. Llavors diu, bueno, i què feu vosaltres? Doncs nosaltres aportem tecnologia. Nosaltres pensem que la tecnologia té un paper fonamental per aconseguir, per ajudar que això no passi. Val? Per tant, què aportem com a tecnologia? Què estem fent? Doncs en aquests moments tenim a Espanya més de 1.000 pacients, que no són molts, però bueno, comencen a ser una xifra significativa, amb programes de seguiment domiciliari. De tal manera que els pacients del risc els hi donem una tauleta, els donem una tablet, els donem una sèrie de dispositius que estaran en funció de la seva patologia, pot ser un tensiòmetre, pot ser un glucòmetre, pot ser un pulsioxímetre, pot ser un termòmetre, etcètera, etcètera, en funció de la seva patologia, i un programa de seguiment. Val? Aquesta gent es pren les mesures, omple els qüestionaris, amb una tablet t'hi caben moltes coses, un software que t'hi caben moltes coses, i el metge i la infermera poden fer un seguiment molt més continu d'aquest pacient, de l'evolució d'aquest pacient, de tal manera que som capaços de detectar abans de que el pacient es descompensi, però som capaços de detectar riscos de descompensació, generant alertes. El programa és un software que genera alertes. I per tant el metge o l'infermera diu, aquest pacient que el tinc controlat ja fa 2 dies que està en retenció de líquids perquè ha augmentat el seu pes, o ha augmentat la seva febre, o la saturació d'oxigen ha canviat. I per tant li podem fer una actuació sobre el pacient abans que es descompensi. Aquest, diguem, és la tendència sobre la que treballem. Seguiment de pacients amb mobilitat, però sobretot al domicili. Quan surten de l'hospital o surten de la primària, ens interessa controlar-ho, perquè el pacient continua sent pacient, no deixa de ser pacient perquè surti de l'hospital. I la tecnologia té un paper facilitador d'això. Recordo una mica els temes d'autocontrol que parlàvem a la primera taula d'ahir, no? L'empoderament del pacient. Perquè de fet totes aquestes tecnologies, en el fons, penso que estan donant com més protagonisme al pacient, no? Bueno, però el nostre cas està claríssim, vull dir,
En aquests moments, si mirem la bibliografia que hi ha publicada sobre aquest tema, sobre els temes de monitorització de pacients i l'experiència nostra en Espanya, és que una de les conseqüències d'aquest tipus de seguiment és que el pacient pren molta més consciència de la seva pròpia malaltia. Bueno, yo creo que además de esta tecnología lo que te puede proporcionar es que el paciente sea la persona que lleva a cabo el análisis, pero gracias también bueno, a todas las tecnologías que se desarrollan, puede estar conectado directamente a través de su móvil en una aplicación, un software que evidentemente te dice lo que tienes que hacer. O sea, claro. No, el paciente no toma la decisión, sino simplemente se hace el análisis y ese programa te puede decir, bueno, pues usted se encuentra bien, tome esta medicación, vaya al hospital, consulte a su médico o incluso puede saltar una alarma directamente en el hospital si esta persona se encuentra mal. O sea, yo creo que hay que ver que la unificación de todas estas tecnologías, lo bueno que trae es que no se trata de que el paciente se autodiagnostique, sino que realmente el paciente simplemente haga la prueba y realmente le ayude la tecnología a tomar una decisión, pero o sea, no basada en su propia idea, sino que realmente aquello le ayude a decir vaya al hospital, haga esto, haga lo otro, ¿no? O sea, creo que eso es lo bueno de las tecnologías o del desarrollo tan grande que estamos teniendo las tecnologías. Y más ahora que ya todo el mundo un iPhone, un teléfono móvil lo manejamos ya, ¿no? Prácticamente como si nada. Pero es que incluso en África es curioso, ¿no? Porque hablamos del tercer mundo, pero es que curiosamente se están desarrollando, bueno, sobre todo las fundaciones privadas, ¿no? Como la Gates, están proporcionando, o sea, nos están, bueno, invitándonos a hacer este tipo de desarrollos de POC, porque saben que incluso allí, me parece increíble, pero es que la mayoría tienen un teléfono móvil, claro. ¿No? Entonces, gracias a estas tecnologías, incluso allí se puede hacer un análisis en el cual el paciente se hace el análisis. No sabe interpretarlo, pero le puedo hacer una foto directamente a aquella, mandárselo a un laboratorio donde le van a dar una respuesta, que es uno de los principales, por ejemplo, uno de los principales proyectos que lleva la Fundación Bill Gates ahora en África, ¿no? Curiosamente, hasta allí llegan los teléfonos móviles, ¿no? Hay más móviles que accesos al agua en África. Potser sí. I tots aquests projectes, d'on parteixen? Parteixen realment dels professionals del laboratori? ¿Parteixen de políticas institucionales? Por ejemplo, ahora mismo el desarrollo de POC, de tecnología POC, está muy, muy financiado y muy soportado por la Unión Europea. O sea, el nuevo programa Marco, que se llama Horizon 2020, realmente tiene una gran focalización en el desarrollo de todas estas tecnologías POC. Por lo tanto, los investigadores o los tecnólogos, ¿no?, que trabajamos en estas líneas estamos muy apoyados ahora directamente por la Unión Europea. Bueno, de la situación en España mejor no hablamos, ¿no? Pero incluso a nivel nacional, incluso a nivel catalán, sí que se están apoyando el desarrollo de estas tecnologías. Lo que es más importante es que las empresas, sobre todo la industria, ahora mismo la industria tanto farmacéutica, pero incluso las clásicas de telecomunicaciones o de electrónica o empresas de telefonía, todas ellas están también muy interesadas en estas tecnologías, con lo cual nuestros desarrollos están dejando de ser puramente académicos y realmente casi todos ya tenemos siempre ya contactos o nuestras patentes las hemos transferido ya a determinadas empresas, ya estamos trabajando con ellos y evidentemente digamos que afortunadamente quizás una de las pocas líneas de investigación o tecnologías que realmente tienen un gran apoyo, tanto público como privado, en proyectos de investigación, en empresas, incluso usuarios, ¿no? Porque todos vemos también el beneficio social, ¿no?, de todo ese tipo de tecnologías, ¿no? Todos somos conscientes, por ejemplo, en el caso del de glucosa, que es el caso del biosensor de glucosa, bueno, por los enfermos diabéticos, sea tan fiable o no tan fiable, evidentemente para ellos ha sido una gran revolución estas personas puedan medirse en casa, ¿no?, y no tengan que estar yendo a un laboratorio central para saber, porque eso no está accesible, si necesitas medirte tres veces al día, como muchos diabéticos, ¿no? O sea, que realmente, bueno, se une un poco todo, ¿no? Jo crec que avui en dia l'impuls més important ve per part dels professionals. O sigui, el que no pot ser és que a la societat avui en dia estiguem utilitzant les TIC, les noves tecnologies, per tot. Per quant temps fa que no compreu un viatge amb una agència de viatges? M'agradaria saber-ho, no? Jo a les meves filles, per dir-los que no teniu 1.000 amics, o sigui, el del Facebook no és veritat, no? No teniu 1.000 amics, teniu no sé què, no? Avui en dia estem en un entorn realment on la societat està avançant, està impulsant-se molt, hi ha una revolució tecnològica propiciada per les TIC, en la qual el sector de la salut, de moment, ens ho estem mirant bastant.
Llavors sí que hi ha gent, que professionals, fonamentalment és el que ens trobem, que tenen, diguem, aquesta, bueno, aquesta, diguem, visió de dir, escolta, si jo puc fer un determinat tipus d'operacions ja des de casa, amb la meva tablet, amb el meu mòbil, per què no puc controlar un pacient amb el meu mòbil? Per què no puc controlar, no puc fer un seguiment de la meva salut amb el mòbil? Per què no? Llavors, tot aquest tipus de preguntes són les que la indústria les hem agafat, no? Aquestes inquietuds, i les estem treballant, no? Una mica reprenent el tema aquest que comentava ell de l'agència de viatges i dels viatges, no? Sembla que la primera revolució tecnològica, que en aquell moment es va anomenar industrial, no? va provocar un fenomen que va fer, doncs, que generés la classe mitja, no? És a dir, que hi havia molta gent que estava al camp, que no tenia accés a uns determinats serveis, i gràcies a la primera revolució industrial van poder anar a la ciutat a treballar, anar a les fàbriques i aconseguir un salari digne per viure millor del que vivien abans, no? I ara ha aparegut aquesta nova revolució, que és la tecnològica, que diuen que en cert punt actualment en els països industrialitzats està generant la destrucció de la classe mitja, perquè doncs abans anaves a comprar el viatge a l'agència de viatges i hi havia una senyora que estava allà, et mirava els viatges, et mirava els vols i tot això. Ara hi ha un software que fa això, no? Llavors, clar, el Piketty en aquest llibre que ha tingut un èxit recentment diu, vale, què fem, no, els països industrialitzats per fer això? Diu l'única eina que tenim és ser creatius, és a dir, i fonamentar la innovació des de les escoles. I una mica això és el que intentem transmetre des de les escoles d'enginyeria, no? Teniu aquestes tecnologies, utilitzeu-les i genereu noves. De vegades els meus estudiants em diuen, jo quan acabi què faré, no? No, ara diuen que no hi ha feina aquí, no? Dic, doncs escolta, dic, no sé, el Hewlett i el Packard quan van acabar ni s'ho van plantejar què farien. Van començar, tenien una idea, van creure en ella i la van tirar endavant. Llavors, una mica, hi ha el suport institucional i el suport, evidentment, de la Unió Europea. Jo crec que com a europeus encara tenim un hàndicap. Vull dir, els Estats Units, quan tenen una idea, molt abans de que l'hagin provat, de que hagin fet res, ja estan pensant com la vendran. I aquí, de vegades, el que passa és que jo m'he trobat amb companys, me'n recordo, que ens visitaven gent dels Estats Units i els ensenyàvem projectes, no? I diu, miri, diu, jo fa 10 anys que vaig acabar la tesi i en la tesi vaig desenvolupar aquest dispositiu, diu, que el tinc aquí al calaix, ara l'ensenyo. I era un senyor americà i deia, fa 15 anys que vas fer aquest projecte i encara funciona, primer de tot, perquè clar, la reliability és important. Era un dispositiu que feia 15 anys que portava funcionant però estava allà al calaix d'un centre de recerca. Ara això està canviant, vull dir, dintre de l'H2020 hi ha una directriu clara que ha d'arribar a mercat, és a dir, que les coses no es poden quedar al calaix dels investigadors, que han d'arribar a mercat. També estem parlant de coses que han nascut als 60 i ara hi han passat bastants anys, les empreses comencen a creure's que això és segur i que tirarà endavant, i bueno, estem perdent una mica la por a la tecnologia, no? I ara canviant una mica de punt de vista i anant a l'enfoc del pacient, bueno, a mi em meravella que els professionals de la salut sigueu capaços de treballar en unes condicions tan canviants i en canvi llavors quan parlem de tecnologia sigueu tan reticents, perquè dius, jo clar, jo quan plego a l'hora de plegar, si el meu dispositiu no funciona, quan torno l'endemà al dematí continua sense funcionar. Vull dir, no ha passat res. En canvi, estic segur que tots heu vist algun pacient que quan heu plegat es trobava malament, no, i pel vespre, no sé, li han donat una bona notícia, li ha passat alguna cosa i l'endemà al dematí es troba molt millor. I la interreacció que heu tingut els professionals de la salut amb ell ha sigut la mateixa, el mateix pacient que s'ha autoregenerat. Llavors dius, ostres, el meu no s'autoregenera encara, no he aconseguit arribar a aquest punt. Llavors dius, si esteu acostumats a treballar amb aquesta incertesa, que pot ser positiva o negativa, llavors en quant a tecnologia, que és la que és a dir, si hem aconseguit demostrar 100 vegades que funciona, vol dir que continuarà funcionant a priori. Llavors, bueno, tots som reticents al canvi, però precisament els professionals de la salut són un exemple, no, que em sorprèn a mi cada dia, no, dius, tela marinera, no, en aquest sentit. Senyor Jusco, So, a few words about our program.
This program, it is not new. This exists longer period. It started in the 60 years when two countries, United States and former Soviet Union, prepared the program, the fly to the moon. Maybe you remember, yeah, it was very popular fight between two countries. And it was the order of the constructor, or I don't know who, but the main problem is control the pilot, because depending this acceleration, some of them can lose coordination. So they don't know where, or they lose the pace. So if you see in the film, each of these pilot took in your hand a small box. This box, it is a connection through different sensor on body, and when you sit in the vessel, connect to whole program, and this program send permanently information about condition of the body to control system on the Earth. Yeah? And through this control system exist some pills or injection, if something happen, to inject it in body to wake them up. Yeah? Because can something happen. So, and you know that after destroying the socialist time in Soviet period, some information was released to the specialists, some of them keep in your pocket, and prolong to evaluate this idea, to measure different parameter by using non-invasive method, nothing more. Mm-hmm. Okay. I can, it's happened 2 years ago, the NASA asked to measure intracranial pressure. Okay. It is one of the problematic parameter, but it is very important parameter. So we have bought one special device for invasive measurement pressure inside brain in Germany, and ask one hospital, surgery department in oncology, when they make surgery treatment, if it will be possible in the same time to measure intracranial pressure. So sometimes it's very strange to receive some parameters, but it really exists and works. Mm-hmm. Only behind it is something unbelievable. Mm-hmm. Doncs més, al voltant de tot això, d'aquests projectes i així, creuen que realment la gent els coneix? O sigui, realment la gent sap, vostè parlava d'informació que en un moment determinat va sortir, que la gent no sabia. Em pregunto fins a quin punt realment els de a pie, no? Som conscients d'aquestes tecnologies? Estem preparats perquè vinguin? Bueno, yo creo que no, evidentemente, que lo que comentaba al principio, ¿no? Si incluso preguntamos en la sala si alguien sabe cómo funciona el biosensor de glucosa, que ya lleva, no sé, casi 30 años, pues poca gente a lo mejor conoce cómo funciona, ¿no? Y desgraciadamente es un poco también la cultura esa que tenemos en todo el país, ¿no? De que realmente, bueno, pues no estamos tan preparados ni realmente creemos, ¿no? Que las tecnologías van, estamos todos viendo que la tecnología va muy por delante, ¿no? Las tablets, en los teléfonos móviles, en todo. Ven también que la medicina, evidentemente, bueno, pues hoy en día casi el 80% del cáncer se cura, ¿no? O sea, que evidentemente estamos avanzando. Pero incluso a pie de calle la gente no es tan consciente de estos desarrollos tecnológicos, no están conscientes de que incluso en su propio país o en su propia zona se pues están llevando a cabo estos desarrollos, desgraciadamente para nosotros, ¿no? Incluso las empresas, comentaba, cada vez se acercan más empresas, pero desgraciadamente no estamos, o sea, no es lo mismo que sucede en Estados Unidos, ¿no? Que realmente hay muchísimo más interés, hay mucha más inversión, se apoya mucho más, ¿no? La propia tecnología que se desarrolla en su propio país, y creo que aquí tenemos un problema, bueno, pues tanto de cultura científica o tecnológica, por así decirlo, como realmente de creernos que lo podemos hacer nosotros. Creo que la mayoría de los POC de los que estamos hablando o que se están utilizando hoy en día en los hospitales posiblemente vengan de Estados Unidos, creo.
Quizás no hay nada que venga de España, ¿no? O de Cataluña, me parece. Y, sin embargo, pues hay tecnologías muy, muy buenas que se desarrollan aquí, que curiosamente luego quizás acaben en manos de estas empresas fuera, ¿no? O sea, que yo creo que esto, a mí me gustaría hacer una reflexión de que quizás deberíamos de luchar un poco más, ¿no?, por lo que se hace aquí en el país. De hecho, en Cataluña hay unos desarrollos excelentes, muchísimos grupos de investigación que, con colaboración con muchos hospitales, las universidades, en todos, y yo creo que deberíamos también, a lo mejor, tanto el personal sanitario, ¿no?, que está aquí, o las personas que sean conscientes de lo que tienen y de que podemos colaborar y desarrollar esto mucho más. Bueno, jo crec que jo discrepo en el tema de que la gent no siguem una societat tecnològica. Jo crec que és totalment... És a dir, jo tinc un nen de 2 anys i ara se m'acosta a la tele i li fa així. Saps? Vull dir, perquè té la tableta quan anem a fora. I crec que la societat ara està com molt més acostada a la tecnologia i la veu algo molt més... natural. Exacte. És a dir, crec que potser el suport encara és... falta que hi hagi més suport de cara a les empreses que veguin que darrere d'això hi ha un mercat, que si ells ofereixen aquests productes es crearà mercat i la gent... Vull dir, falta que els productes estiguin disponibles. Vull dir, ara hi ha la tecnologia, si la tecnologia s'ofereix segurament la gent la utilitzarà perquè... les avantatges són múltiples, però actualment encara les empreses estan en una fase on els costos o la inversió que hi han de posar pues, consideren que no és l'òptima com perquè s'hi llancin, no? I llavors potser en el moment en què la tecnologia estigui més consolidada a nivell de baixar costos, perquè clar, potser de vegades... els costos es consideren elevats perquè ja estem repercutint els costos de la investigació en el fons, no? Vull dir, la investigació l'ha de suportar algú i actualment quan es pretén portar la tecnologia al mercat hi ha una part que és la part de la investigació que evidentment quan això estigui pues, amortitzat en aquest sentit pues, baixaran els costos de manera important i llavors segurament farà que... no sé. Segur. Jo crec que els grans avanços de la humanitat sempre han vingut molt vinculats a la tecnologia, vull dir, de fet l'home és una, segons els antropòlegs, l'espècie més tecnològica que hi ha, no? Perquè vam avançar ja amb el foc en si ja és una tecnologia, després vull dir, hem anat avançant en base a cops, per tant la tecnologia està molt vinculat a la pròpia manera de ser de la raça humana, no? Jo crec que en aquests moments també el coneixement sobre les possibilitats que dona de si la tecnologia no estan encara prou conegudes. I la part de la culpa la tenim nosaltres, com sempre. Vull dir, nosaltres mateixos, des de la indústria mateix, que no expliquem prou les coses, que no expliquem prou el que és possible fer, però també us tinc que dir una cosa, que aquesta taula d'avui, aquesta que estem nosaltres quatre, és un exemple de que les coses estan canviant. No sé, jo no sé quants congressos d'anàlisi clínica havia anat i havia sentit parlar, havia tingut aquí aquesta taula, no? Per tant, vull dir, i això ens està passant, escolteu, vull dir, jo demà estic en un congrés a Valdecilla explicant el tema de TIC, ponències, si em paguessin per les ponències, vull dir, que fem, i no hi ha congrés avui en dia, congrés de cap societat mèdica, ni congrés de gestió, que no tingui una o dues taules dedicades a TIC. Per tant, jo crec que aquí també està, de mica en mica està arribant realment als professionals, i és qüestió de temps, eh? És qüestió de temps. Jo crec que anem, vull ser optimista i penso que pel bon camí. Com ho estan rebent els professionals? Nosaltres que estem cada dia amb vosaltres, amb companys vostres d'hospitals i de primària i tal, hi ha de tot, com sempre. Eh? Jo ho comparo molt jo amb això de les TIC, he tingut un déjà vu amb el mateix que em va passar amb la informàtica en el seu moment, o la robòtica al laboratori. La robòtica al laboratori, us en recordeu? Als anys 90, jo vaig anar a veure els hospitals a Nova York que van començar a posar les primeres cadenes de robòtica i vaig tornar aquí amb el màster que fèiem llavors de gestió i la gent ens deia, això no passarà nunca, esto son los americanos, que ja se sabe, però aquí robòtica jamás. Bueno, escolta, mira on hem anat a parar. No? Jo crec que la tecnologia és imparable, és posar portes al mar. Per tant, vull dir, això acabarà passant. I hi ha molts professionals que continuen reaccionant davant de les TIC
hosti, és un déjà vu, de veritat, eh? Vull dir, gent que em diu, hòstia, però és que si poseu això de monitorització de pacient, és que perdo de vista el meu pacient. Hosti, això és molt greu. Això m'ho diuen rehabilitadors, m'ho diuen metges, infermeres, i això no ho volem, perdre de vista el pacient. Dic, no, no, no és que el perdis de vista, és que el veus diferent. O sigui, el tens igual de prop, perquè el tens igual de prop amb una tauleta, però és diferent com et relaciones amb ell. És a dir, que les resistències, està passant molt de sempre, que hi ha gent que el canvi tecnològic el viu fatal, però també hi ha, i jo crec que és el que fa avançar, molts professionals que ho han agafat com bandera. No? Jusco? It is important to say that our cells in body using nanotechnology, Pico and Fento, permanently. Yeah? Because on the surface of the lipid, there are located sensor, channel, receptor. Yeah? When we're talking about glucose, we know 11 special transporters. Yeah? One of them can transport glucose, another hexose, fructose, and galactose. But are very specialized. If this transporter can transport only hexose, no fructose, no galactose, and so on. So this transporter are able to keep in extracellular sugar, transport through lipid to inside, intracellular, then is a different processes, and in the end is a new molecule, maybe CO2, maybe lactic acid. And again, lactic acid is by the using another transporter go out through the cell, and we can measure lactic acid. So it is a typical case of the application nanotechnology in the practice. Only knowledge of some special cells inside body, we can applicate it the same process in laboratory. Bé, per una banda, és d'admirar l'entusiasme en què proclameu la bona nova de la tecnologia. La tecnologia, crec que tots estem en un àmbit de treball tecnològic. Tot el que utilitzem són tecnologies, per tant, no hi ha tecnologia versus una altra tecnologia. Aleshores, el que cal és saber si uns nous procediments, uns mètodes diferents dels que s'estan fent servir fins ara, són més eficients que els actuals. Aleshores, això no és... No es pot aconseguir d'una altra manera que demostrant-ho mitjançant estudis empírics en els quals això es demostri d'una manera clara i no només per un afany de canvi, el canvi per si mateix. El canvi pot ser bo o pot no ser-ho. Qui no ens diu que el que esteu propugnant vosaltres no és una nova bombolla tecnològica que porti a no res, més que a un sobreconsum o a una propensió al consum a la despesa individual. Per tant, jo crec que això s'ha d'analitzar i també ens hauríeu de dir en quins fonaments esteu d'alguna manera adoptant aquests aires tan triomfalistes. I en quant al senyor Jusco, per al que ha dit, jo penso que el que ens està proposant és una alternativa al que són les mesures de laboratori clínic, que jo no sé si també tenen demostrat que té una utilitat clínica adequada al marge del que puguin ser els astronautes, que sabem que són persones d'una salut extraordinària i que l'únic que s'ha de veure és com que realment aquesta salut, aquest bon estat físic es mantingui, si això també és aplicable per diagnosticar alteracions de l'estat de salut en situacions agudes. Però que en tot cas el que no estan fent és fent mesura de components bioquímics, perquè el que estan mesurant són magnituds biofísiques.
si em permets, la monitorització de pacients en aquests moments de determinades patologies com són la insuficiència cardíaca, l'EPOC, evidentment la diabetes, vosaltres teniu molta experiència de la monitorització a domicili, no cal que us en parli, però diguem de la part més moderna o més friqui de seguiment de pacients amb insuficiència cardíaca d'EPOC, bibliografia està tota. Tota vol dir que tenim estudis cada mes publicats a les revistes de les especialitats corresponents a cardiologia, pneumologia, medicina interna, British Medical Journal, New England, etc, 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 les pròpies també de lo que són la telemedicine and e-health, telemedicine and telecare, que són les dos referents en temes de telemedicina a nivell mundial, amb factors d'impacte de 1,6 i 1,7 respectivament. Cada mes es publiquen articles al respecte. Nosaltres, és la nostra feina, que és el que deia abans, donar-vos a conèixer a vosaltres l'impacte i la bibliografia que hi ha respecte a l'ús de les tecnologies. I ens fa ser optimistes, si no ho tindríem fotut. Vull dir, si no hi hagués, diguem, aquests bons resultats en els quals les publicacions totes estan d'acord, que la monitorització de pacients redueix les estades a urgències, o sigui, les visites a urgències, redueix la mortalitat, fins i tot hi ha xifres de reducció de mortalitat. I a més, fixa't bé una cosa que és molt curiós, que és que s'està utilitzant metodologies d'assajos clínics. Diràs, home, però això és normal. Amb tecnologia TIC, jo no recordo mai a la història que per posar la història clínica d'un hospital haguem fet un assaig clínic. O no? Algú de vosaltres ha fet un assaig clínic per informatitzar el laboratori o per posar la història clínica d'un hospital? És a dir, li estem demanant, i jo crec que és bo, no ho dic com a crítica, jo crec que és bo, li estem demanant amb aquestes noves tecnologies algo que a la història mai havíem fet, que és dir, escolta, volem evidència de que les TIC, amb la seva utilització, obtenim beneficis clínics. Val? I això ho estem fent, i repeteixo, estem utilitzant assajos clínics. Nosaltres, Telefònica, a Espanya, en aquests moments tenim 3 assajos clínics en marxa, un finalitzat, un altre que presentem resultats la setmana que ve a nivell de l'Institut Català de la Salut i un altre que comencem a Andalusia, al Virgen del Rocío. És a dir, s'està generant molta evidència, s'està generant molts resultats, però crec que això que acabes de dir és imprescindible. I és imprescindible que ho conegueu. I la culpa de que no ho conegueu és nostra, que no ho expliquem prou. M'entusiasma l'entusiasme. Però no m'entusiasma un aspecte molt difós que trobo. El simpòsium és d'anàlisi prop del pacient. I no m'està quedant, per raons diverses, no m'està quedant massa clar com està relacionada aquesta nova tecnologia amb tot això amb el tema central del simpòsium. Per exemple, sí, hi ha una posició bastant concreta que valdria la pena potser discutir-la una mica més, o no sé, però el que no m'està quedant clar és si aquesta nova tecnologia, que no sabem ben bé i que sembla ser que estem poc informats, serveix per fer anàlisis prop del pacient o, tornant a un comentari que jo feia aquest dematí, per exemple, serveix, que s'assembla més a l'altra via, per sensors utilitzats in vivo, perquè aquí no anem de cap problema in vivo, perquè és una altra història. Una altra història que en principi professionalment no ens afecta. Per tant, l'entusiasme pot ser tan gran com l'aplicació de la nanotecnologia per fer partícules protegides, entèriques, o jo què sé, que no. Per tant, estic dient que jo prego que ens centrem al màxim que puguem, no amb la tecnologia com a idea general que facilita tots els aspectes de millora de la salut, sinó amb com la tecnologia, quina tecnologia esperem amb les anàlisis prop del pacient, que és del que es tracta. Bueno, sí, puedo contestarle. Yo lo que he intentado explicar, en mi caso concreto, yo exclusivamente trabajo en tecnología POC desde hace muchos años.
y utilizo todas estas nanotecnologías, en mi caso son tecnologías nanofotónicas, micro, nanofluídica y microelectrónica, exclusivamente para desarrollar dispositivos tipo POC. Comentaba también que este tipo de dispositivos, lo que hacemos son biosensores, en este caso, donde integras el sensor nanofotónico con tu receptor biológico específico. Y sí que pensamos que estas tecnologías lo que pueden aportar frente a lo que ya existe es precisamente conseguir analizar con una mínima cantidad de muestra del paciente para que sea lo menos invasivo posible, analizar estos niveles de proteínas o de microRNAs o de mutaciones, etcétera, que realmente estén estas concentraciones tan ínfimas que las tecnologías de hoy en día no pueden llegar. Entonces, lo que sí aportamos, yo creo que la nanotecnología es una cosa demasiado amplia, ¿no? Evidentemente, ¿no? Pero sí que todas estas nuevas tecnologías lo que sí nos pueden permitir es aumentar la eficacia de estos transductores, de estos sensores que estamos utilizando para todos los dispositivos POC. Evidentemente, no estoy pensando, quizás hablando antes de quizás una burbuja. Bueno, yo no creo que sea una burbuja en este caso, creo que están llegando, ¿no?, para quedarse. Y evidentemente lo que sí tenemos que pensar es cuántos POC tenemos hoy en día, ¿no?, y cuántas otras cosas deberíamos de analizar. Evidentemente no se trata de reemplazar el laboratorio central, no estamos pensando en eso, evidentemente, sino que sea como una alternativa, pues por ejemplo, hablamos antes del tercer mundo, en hospitales comarcales, en zonas donde desafortunadamente no existen estos grandes laboratorios como tenemos aquí en los grandes hospitales, ¿no?, como en el Vall d'Hebron o en otros sitios. O, evidentemente, aquellas patologías que el propio paciente pueda contribuir a ayudar y a aliviar el gasto sanitario, porque si el propio paciente puede contribuir a eso, evidentemente estamos también aliviando todo nuestro sistema que está casi, o sea, que va a llegar a ser insostenible. Entonces, realmente, los grandes avances que se están haciendo hoy en día en dispositivos POC están siendo gracias a la nanotecnología, nano, micro, microfluídica, todo combinado, gracias a esta tecnología, pero exclusivamente dirigido, todo lo que hacemos está dirigido a dispositivos POC, por supuesto. Des del nostre punt de vista, el POC tindrà el paper que vulguin els professionals mèdics que vulguin. És a dir, nosaltres treballem amb seguiment, monitorització de diferents tipus de pacient a domicili, com he explicat ja. Cap dels metges amb els que estem treballant, cap dels cardiòlegs, els neumòlegs i tal, ens han demanat mai, avui per avui, monitorització, a part de la glucosa, evidentment pels diabètics, monitorització de cap altre tipus d'anàlits. Aquesta és la realitat. I dius, on encaixa això? Bueno, la realitat és aquesta. No tenim experiència avui en dia amb monitorització d'altres coses que no sigui la glucosa. Això serà el futur? No ho sé, no en tinc ni idea. El que sé és una tendència que està arribant. Avui vinc d'una reunió al matí amb un grup de nefròlegs que volen fer un projecte de seguiment de pacients amb diàlisi peritoneal domiciliària i amb diàlisi postdiàlisi, val? O sigui, centres postdiàlisi. Ja m'han demanat una cosa, m'han dit, ostres, em aniria molt bé sapigués nivells de potassi d'aquesta gent. No? Per tant, què vol dir això? Que nosaltres, ara Telefònica, tinc a sobre la taula, des de... això és avui al matí, és que sembla fet a propòsit, però és que ha estat avui al matí. Jo tinc que preocupar-me d'aconseguir un POC que sigui capaç, com li deia la Jasmine abans, a un preu raonable, de fer-me una monitorització de potassi als pacients de dialitzats, perquè m'ho ha demanat un clínic, no perquè Telefònica... sinó perquè hi ha uns nefròlegs que m'han dit, ostres, per nosaltres és important. Val? Per tant, nosaltres anirem a remolc una mica del que vosaltres, els professionals, amb els clínics, aneu sol·licitant cap a la monitorització de pacients. No tenim cap altra idea. Jo estic encantat amb aquesta taula, que realment penso que ha suposat per mi una bofetada tremenda a un encarcarat cervell col·locat damunt de la pollata i que de vegades no veu més enllà del que hi ha en el seu laboratori. No? I veig que, bueno, crec que no sóc l'únic que segurament ha vist la proposta de dues solucions a temes que es plantejaven aquest matí i que ens preocupen granment. No? Segur que el senyor Reventós és conscient, com a analista, de la obsessió, la dèria que representa per nosaltres garantir l'absència d'error. I em preguntava, o li preguntava a vostè, si els seus sistemes de salut estan pensats també
De la mateixa manera que són capaços d'emponderar el pacient i facilitar el seguiment clínic des de l'altra banda, si també són capaços o estan pensats també per facilitar l'empoderament del pacient quan el control de qualitat dels sistemes de mesura que el requereixen actualment, perquè ben cert que amb aquesta tecnologia en el futur possiblement no faran falta sistemes de control, però ara mateix sí que en fan falta. Llavors, si està pensat per empoderar o té les aliances estratègiques perquè el software empoderi el pacient a fer control de qualitat, que rebi una corporació sanitària i pugui garantir l'absència d'error en aquests sistemes de mesura com un valor afegit més en aquests softwares de salut. Això és un repte que tenim. Vull dir, en aquests moments, realment, l'experiència que hi ha amb tots els temes de monitorització, com he dit abans, està començant de publicacions i començarà a haver moltes experiències respecte a la utilització d'aquest tipus de tecnologia, que hi ha moltes, però els temes principals d'error que està passant als Estats Units, que és on tenen més experiència, precisament és amb els errors produïts pels temes d'utilització d'aquest tipus de tecnologia, no? Això és la mala notícia per mi. Vull dir, avui ho estava llegint, hi ha hagut una publicació avui que parlava d'això, diu un dels errors més importants que estem tenint amb l'aplicació de tecnologia és amb els errors que es produeixen per a l'utilització de devices. Què estem fent, no? Com ho estem abordant això? Home, realment una de les coses que tenim és procurar que tots els devices, sempre, tot el que nosaltres, tota la tecnologia que tenim connectada, evidentment la certificació d'aquesta tecnologia, això és el primer. I la FDA i la Unió Europea ens està demanant ja la certificació també dels nostres programes de software que vagin a través de mòbil i a través de tauleta. Fins ara no ens ho demanaven, eh? Ara nosaltres ja estem certificant aquest tipus de tecnologia. Per tant, això serà, diguem, un factor de qualitat més. Tercer, és molt freqüent que el pacient, si ha d'introduir ell la lectura, la glucosa o la tensió, gent gran, a vegades amb dificultat de manegar això, tingui errors, que són els més freqüents, d'entrada d'això. Què hem fet nosaltres per substituir això? Tecnologia Bluetooth. És a dir, tota la nostra tecnologia funciona amb Bluetooth. El pacient pot entrar les dades? Sí que les pot entrar, però nosaltres la recomanació és que no ho faci, que si es pesa o pren la tensió o es pren la glucosa, que això ja ho coneixeu millor, tot va amb tecnologia Bluetooth. Nosaltres tot el que integrem en el software és tecnologia Bluetooth, precisament per evitar la primera causa d'error amb aquest tipus de tecnologia. L'altra solució que m'ha semblat intuir era quan es parlava precisament de la microelectrònica o de la microtecnologia. Aquí estàvem parlant de la micropreanalítica. Aquest matí parlàvem de com poder disposar d'aparells de matimetria de tamany prou petit com per poder-los disposar a qualsevol lloc. I parlàvem de la potencial integració de la hematimetria en la gasometria. I acabes de presentar l'embrió de la solució, que és la separació del plasma, que representa la mesura de les magnituds de la gasometria, el pH i pressions parcials de gasos en solucions aquoses, i en aquesta separació, en els components cel·lulars, substituïts el plasma que hem separat convenientment per un altre mitjà de transport, introduir-lo ja en un sistema de mesura reològica de cèl·lules. Des d'això, ja, aquí tenim ja l'embrió de la solució de la integració gasometria-hematimetria en un sol aparato petit i portable. És fantàstic. I si em deixes tornar al tema dels errors, a part de fet, diguéssim, nosaltres quan vam començar a treballar amb tot això una mica per justificar per què treballàvem amb això i no en una altra cosa, venia el tema dels errors. Fent una recerca bibliogràfica me'n recordo que vam trobar un article, en aquest cas era un article italià, però podria haver sigut de qualsevol altre país de la Unió Europea, que deia que en el procés de manipulació de les mostres, les grans, les que estem, hi havia errors en el procés de manipulació. Llavors, nosaltres una de les coses que dèiem és, bueno, si en el procés de manipulació hi ha errors, doncs anem a eliminar el procés de manipulació. Tu et punxes el dit, poses la goteta i treus un resultat. I poden haver errors, poden continuar havent els mateixos errors de manipulació que puguis fer tu, però, clar, anant una mica en el que deia, ara estic, és a dir, les avantatges de tot el concepte lab on a chip, ja en general, ja no particularitzant, és que utilitzo poca mostra, utilitzo poc reactiu, utilitzo poc material, per tant,
bueno, si alguna cosa no em quadra, potser per Bluetooth puc enviar una alarma i dir, torno a repetir, no? Vull dir... Jo estic convençut que amb aquesta tecnologia arribar a l'absència absoluta d'error és possible, perquè sabem quines poden ser les fonts de contaminació d'una punció capilar, sabem quina és la composició del líquid intracel·lular i extracel·lular, i en base en això podem establir algoritmes d'advertència d'error de que una potencial contaminació ve per hemòlisi, que seria detectable per fotometria, o ve de vertit del component intracel·lular i extracel·lular per diferència de quantitat d'ions. Utilizado convenientemente con los algoritmos necesarios, la advertencia de cuidado a que el resultado no es fiable es posible y por tanto entra en un tema de mínima manipulación y máxima eficiencia de un sistema de análisis. Estoy convencido de que eso va a ser aquí. Quería añadir que además eso, que las tecnologías que intentamos desarrollar, no solamente evidentemente muchas de las cosas que hacemos, ¿no? Se hace como ha comentado Yasmina, separando a plasma o a suero, pero también otra de las tendencias es utilizar la muestra tal cual. Es decir, todo lo que sea, por ejemplo, orina, lágrima, estas muestras no se tratan directamente, entran en el POC. Y esto es una de las grandes tendencias también. Evidentemente, en el caso de sangre es a veces más complicado, depende del biomarcador que quieras ver, y tenemos que separar a plasma o a suero, pero la gran tendencia es ver cómo somos capaces, bueno, ya lo tenemos algunos, ¿no? Por ejemplo, en el caso de la orina es fácil, en el caso de lágrima también, de que directamente pongas la muestra, con lo cual ya te evitas todos los errores que comentamos de la manipulación de las muestras. Please. So, a few words. Today morning we hearing that exists a lot of problem depending control of the quality, collection of the samples, transport, then quality of the devices, staff, quality of the chemical, and so on. Yes? A huge packet. But from never I have heard the system of the control, because I don't know if it exists here in Spain, but it's Slovakia, Czech Republic, Germany, and so on. And the top control is the Institute of the Metrology. Yeah? This institute is able or can accredit it, one or two or three laboratory who receive accreditation or permission to check the laboratory which work in hospital, clinic, private, blah, blah, blah. Yeah? It's mean the accreditation laboratory will be accredited under ISO 17025. Yeah? Normal laboratory which work in classical hospital and so on, they receive only ISO 15923, 7, and so on, depending what they do, yeah? For classical biochemistry, immunoassay, and so on and so on, yeah? Genetic, and so on. So our devices, non-invasive and nanotechnology and so on, we have decided that we will ask from Institute of Metrology accreditation like accredited laboratory, because only metrology give us the echelon for temperature, weight, length, and so on, and we can compare quality of the echelon with our device or opposite. Okay? So in the end we know if our results are true, valid, and so on, so we can permanently control. What is interesting, the non-invasive devices today is possible to control through the internet, through the mobile, and so on. Sure. Because the parameter which we receive, it is exactly not temperature, not pressure, not weight, but we receive only bit, and we transform information through the internet and can control in our, through our staff, if this device work correctly or there are a large discrepancy. So I mean, in the future, or practically today, we are able to give for the doctor or for the patient very precise results.
Parlant de qualitat, precisament, a veure, aquest dematí, la taula anterior aquesta, estàvem parlant de qualitat, de controls de qualitat, quins s'han d'aplicar i tal. Vostès ara ens estan presentant tota una sèrie de petits laboratoris, no? No sé, haurem de canviar els professionals del laboratori la visió que tenim d'aquests aparells? Funcionen els paradigmes que tenim ara en quant a estar segurs de la qualitat del que estem treballant? Comentava, no?, que en un cert moment hi va haver una mica de reticència en el tema de la robòtica. Sí, suposo que deu ser similar, no? Vull dir, si en el seu moment es va creure que el vial podia entrar per aquell sistema de transport i que un lector llegiria de qui era, ara confieu, no?, en el lector aquell del codi de barres que envia tota la informació. Jo crec que és similar en això, no és una gran revolució, és ara, diguéssim, que tots s'han congit, però però de fet, jo comentava, actualment aquesta tecnologia continua basant-se en els mateixos principis físics i químics, és a dir, la física de Newton continua sent vàlida. No és fins que arribem al nivell de la tremenda nanotecnologia on la física i la química les lleis de la física i la química deixen de ser vàlides. El que passa és que quan encongim les coses es produeixen coses rares que a vegades són beneficioses, no? És a dir, jo no puc caminar per sobre l'aigua, no me'n surto. Però si mireu un espardenyer, quan el poseu a sobre l'aigua, ell camina sobre de l'aigua. Per què? Perquè és més petit que jo. La seva relació pes-massa fa que les forces capilars que genera l'aigua contra ella el permetin bueno, en aquest cas no té cap mena d'utilitat o res, però a nivell, diguéssim, és una cosa que es pot veure, la podeu apreciar. Clar, a nivell d'evacuació de calor, per exemple, quan encongim les coses, són molt més eficients, per exemple, traient calor. Vull dir, si hem d'evacuar calor amb coses grans, ens costa molt. En canvi, amb coses petites podem evacuar calor molt més ràpidament. Per què? Perquè la relació pes-massa és favorable. Vull dir, vosaltres teniu un cub, si el dividiu per dos, l'àrea s'ha dividit per 4, però el volum s'ha dividit per 8. A mesura que aneu fent això, les forces que dependran del volum deixen de ser importants i, en canvi, les que depenen de la massa i de l'àrea passen a ser molt importants. Les forces electrostàtiques són molt importants, per exemple, cosa que a nivell macro no ho són. Tenim motors a nivell macroscòpic que són normalment magnètics. Els nostres motors elèctrics depenen de la força magnètica, perquè la força magnètica és volumètrica. Com més gran és l'imant, més força fa. En canvi, quan anem a coses petites, els imants deixen de ser importants. Ara les forces de superfície passen a ser-ho molt. Jo, si deixo un llapis aquí sobre de la taula, li donaré un copet i caurà. Si deixo un microllapis o un nanollapis a sobre d'un wafer, no cau, per més que el bufi, per més que l'intenti, s'enganxa. Llavors, la física, la química que hi ha al darrere és la mateixa, però ens porta alguns avantatges. Llavors, si en el seu moment veu confiar que un lector de codi de barres seria suficientment confiable per vosaltres com per anar transmetent la informació, jo crec que per què no s'ha de confiar en que la tecnologia aquesta farà les coses ben fetes. Sí, sí. A veure, jo tinc clar que tot això arribarà. Tinc clar que el dia que arribi ho assumirem com tot el que hem assumit durant aquests anys, però potser, com per ser proactius, seria interessant què podem fer nosaltres com per posar-nos a col·laborar amb aquesta situació d'impàs, no? Llavors us volia comentar, doncs, un estudi que estem portant a cap a CatLab, que ens han donat un projecte de l'Horizon 2020, i estem col·laborant amb un projecte europeu de nanotecnologia amb tot el tema de detecció de legionela, de micropartícules de legionela. Llavors és un treball que es dona, els fabricants són del Veneto, el projecte seria entre, o sigui, el projecte informàtic és d'Amsterdam i els altres que col·laborem som nosaltres junts de Suècia d'Uppsala. Llavors és perquè veiem com nosaltres d'alguna manera també podem col·laborar amb aquests projectes i fer que la nanotecnologia o la microtecnologia
I anem entrant i, bueno, i comencem a entendre alguna cosa, no? I col·laborant i treballant amb el tema, doncs crec que les coses funcionen molt millor, no? Sí, només és això. Una pregunta. El seu espectre de treball és molt ampli, és bastant més ampli que a Catalunya, no? En tots els casos. L'escenari fora d'aquí, en altres entorns, és similar al que tenim aquí? Aquests dispositius tenen més sortida, menys? La gent està més disposada a agafar-los? Bueno, yo creo que el nivel que tenemos ahora mismo, especialmente aquí en Cataluña, donde hay una mayor concentración de centros de investigación, universidades e incluso hospitales, ¿no? muy interesados en ese tipo de investigación, tenemos una gran concentración y realmente estamos al mismo nivel que pueden estar en Europa o en Estados Unidos o en Japón o en Corea, donde, a pesar de que ellos tienen todavía una mayor inversión de la que tenemos nosotros, ¿no? Quizás el problema que tenemos, vuelvo a decirlo, ¿no? Estoy pensando, por ejemplo, Jaume, no sé si preguntarle si cuando él está pensando, necesito este POC para potasio, si se dedica a mirar primero los grupos que tiene aquí o se ha ido directamente al extranjero, no se lo voy a preguntar. No se lo voy a preguntar, pero entonces es lo que comentaba un poco antes, que realmente lo que tenemos aquí en Cataluña, tenemos grupos muy potentes, centros muy potentes, empresas muy interesadas, nosotros colaboramos con muchas empresas aquí en Cataluña, ¿no? Entonces, realmente, a veces hacemos el ejercicio como en vez de mirarnos, o sea, mirar un poco para adentro, estamos siempre mirando hacia afuera y pensar que los demás lo hacen mejor que nosotros y ahora mismo estamos, yo diría que al mismo nivel o incluso mejor, o sea, que estamos a muy buen nivel. No nos lo creemos, esto es una quizás otra de las cosas propias de nuestra idiosincrasia, ¿no? Que no nos acabamos de creer que podamos hacer las cosas igual o mejor que los demás. Y yo, por ejemplo, pues sí le pediría, ¿no? Aquí a Mayama que antes de buscar fuera, por favor, busquemos dentro, ¿no? Y veamos lo que somos capaces de hacer, lo que estamos aquí. Creo que estamos bien posicionados. ¿Qué pasa? Que evidentemente nuestras inversiones no son las mismas que en otros países. El vídeo que hemos puesto al principio es un claro ejemplo. En este vídeo, esta empresa se ha gastado mucho más dinero en el vídeo que en la tecnología, ¿eh? Primero, ha empezado como la casa por el tejado, pero claro, gracias a este vídeo y a esta promoción inmensa que hace, les llegan inversores, les llega muchísimo dinero, y gracias a eso ahora están como, ¿no?, volviéndose a desarrollar la tecnología, que por cierto es una tecnología electroquímica bastante normal, ¿eh? O sea, no es ni siquiera una cosa que digamos. Entonces, un poco tenemos que ver esas mentalidades o cómo cambiamos nuestra mentalidad. Senyor Jusco, no només els aparells com el seu, sinó en general aquest tipus d'aparells, a la zona de l'Europa de l'Est hi ha interès per aquests aparells? Tiren més cap a hospitals grans? Com? So, regarding the nanotechnology, maybe in West Europe not exist information, but in Russia there development of this kind of devices, it's very strong. And the Russian scientists in this moment produce chips for the identification genetic problem, oncomarkers and markers for cardiac markers. Yeah. These markers in East Europe is not new, it is old and exists from 80s years. Only now it's start to inform the world that something exists in the East. Gràcies. Yeah. I totes aquestes noves tecnologies així donaran un altre, quin paper donaran en el facultatiu del laboratori? Seran diferents els facultatius del futur? Haurem d'aprendre altres coses? Bueno, esto es una buena pregunta. Yo tengo que dar una charla sobre eso. Yo creo que, si em permeteu, ya per proximitat. Jo crec que reforçarà més aquest paper que hem vingut fent o que heu vingut fent els darrers anys, no? D'intentar sortir més del laboratori per estar més a prop del malalt, no? I aquesta tendència que ja fa anys que heu iniciat, no? Jo crec que les noves tecnologies i les que nosaltres tenim us ajudaran definitivament a fer el pas. Jo crec que el professional de laboratori
en la descripció de realment l'itinerari del pacient. Ara el pacient ja no el mirarem com el pacient quan està a l'hospital o quan està a la primària. No? El mirem amb tot el que és el procés d'atenció, el procés d'atenció integral. Aquest procés d'atenció integral, vosaltres hi teniu el mateix paper que hi té el clínic. No? I aquesta és la reivindicació que heu de continuar treballant i que heu de continuar fent. Vull dir, jo no crec que tingui sentit que conegueu profundament la tecnologia nano, a no ser que algú li agradi de forma, diguem, especial, sigui una mica friqui per aquestes coses i li agradi, com que hi ha gent de vosaltres que els agrada, no? Com ho ha fet amb la robòtica o tal. Però en general jo crec que la importància del fet és que us ajudarà a acabar de donar el pas, que ja l'heu donat. Eh? Jo no us he vist i no us ve. No? Però jo crec que el tema és continuar realment amb aquesta línia, apropar-se al pacient, veure què podeu aportar des del diagnòstic en el pacient. I aquesta tecnologia, jo per mi, us ajudarà molt. From the clinical view of the point, this technology is very, very useful. For example... It's very useful. For example, in emergency system, it is very small, very easy to receive parameters and send through the email system to hospital. In the period of the transportation of the patient from, for example, car accident to hospital. Yeah? And with same time, sometimes it is hours, maybe one day. Yeah? And we give the doctor chance to prepare surgery room and so on. From the otherwise, patient receive, analyze immediately, not only doctors. Because doctors will be person who will be done this analysis. And doctors, when he's very clever and he can read 130 parameters, I know it is in the beginning a large problem, and through the period 1 year, 2 year, is more educated like he start in the beginner. Yeah? And he can decide immediately what to do with the patient, and patient can receive direct information, and doctor can send them to another specialist or to, I don't know, some hospital and so on. For the screening, and in emergency system, it is one of the interesting device who can help us. Sí, hola, buenas tardes. Bueno, yo quería hacer un comentario respecto a la colaboración que han comentado por aquí delante. Yo realmente estoy entusiasmado por asistir a este congreso. Yo, al igual que Laura, vengo del campo del desarrollo de biosensores y hemos llegado al punto de que a nosotros tanto nos da detectar un péptido, una proteína, una hebra de DNA o lo que queráis. Somos capaces de hacerlo. Simplemente lo que necesitamos es decirnos qué target queréis determinar. Por ejemplo, la CRP, la troponina I, juntos, separados, un microRNA, lo que nosotros ya nos encargaremos. Desde el punto de vista tecnológico, está superado. Lo único que yo encuentro a faltar, aquí podemos ver que hay un gap. Aquí vemos, por ejemplo, a Laura o Yasmina, que son dentro de la investigación básica, incluso bastante aplicada, a mi parecer. Pero luego tenemos a Jaume, que es de una gran corporación. Aquí hay un gap que es necesario llenar a la hora de ir desde la prueba de concepto al producto final. ¿Cómo es este paso? ¿Cómo llegamos de esta prueba de concepto a prueba final? Nosotros lo que estamos haciendo es identificar realmente, o sea, tenemos mucho contacto con empresas que están empezando, con startups, spin-offs vinculadas a universidades, donde estamos siguiendo lo que se está haciendo, sean de aquí o sean de fuera, o sea, ahí no tenemos manías. Lo que sí vemos es que realmente este valle de la muerte, ¿no? Esta zona de traslación entre la básica y el mercado, como tú bien dices, ahí hay un gap muy importante, ¿no? Entonces,
Telefónica y las universidades, también, o la UPC, por ejemplo, yo creo que el papel de las aceleradoras es básico, ¿no? La UPC tiene su propia aceleradora, Telefónica tiene su propia aceleradora. Yo explico això de l'acceleradora. L'acceleradora és un programa que tenen moltes multinacionals on agafen empreses que estan molt a prop de la recerca, que tenen un producte molt, molt, com això que ens ensenyava aquí la Jasmina, i aposten per aquest producte. No? I què vol dir apostar? Pues Telefònica, per exemple, durant un any els hi posa uns dinerets, els hi dona mentors, els hi dona suport d'escola de negocis, ISSADE pues, ajuda a les empreses, els hi dona un lloc per treballar, vull dir, els dona un espai físic i els apoya. Després en busca finançament, és a dir, quan passa aquest any es fa pues, una ronda de financiació i ajudem amb aquestes empreses realment al mercat. És a dir, jo crec que el paper de les acceleradores és bàsic. La meva opinió és que falten acceleradores, perquè sabeu, bueno, és brutal, a Barcelona, a l'última call que hi va haver pel projecte Guaira, que és l'acceleradora telefònica, es van presentar per 6 llocs, es van presentar 150 empreses. Per tant, vol dir que hi ha molta iniciativa, el que deies tu, Laura, hi ha molta iniciativa, però després que acabi realment amb una acceleradora i, per tant, pugui arribar al mercat, hi ha poc. O sigui, la idea, falta realment accelerador, empreses que accelerin les startups perquè arribin al mercat. Bueno, yo en mi caso concreto quería añadir que bueno, no me considero nada básica y sí bastante tecnóloga, pero además ya hace años que identificamos, ¿no?, este problema del gap y yo la primera spin-off, por ejemplo, la monté hace 10 años. Esta empresa ya se la hemos vendido a la Corporación Mondragón, por ejemplo, aquí en España. Estoy involucrada en otras empresas y el año pasado también una de las tecnologías, bueno, pues dada la dificultad de encontrar financiación, porque me parece muy bien lo de las incubadoras y tal, pero luego al final la financiación que te dan para montar una empresa es muy baja, con eso no se logra salir adelante. Y, por ejemplo, el año pasado una de las tecnologías estrellas que tenemos las hemos licenciado en exclusiva a una empresa catalana familiar, voy a decir el nombre, y ahora estamos trabajando con ellos en exclusiva para sacar esa tecnología al mercado. O sea, que sí que hay grupos que nos preocupamos realmente de que sabemos que trabajamos en tecnología, la tecnología no se puede quedar en el laboratorio, pero esto cuesta trabajo. Yo hace 10 años, cuando monté la primera empresa, casi como era científico, casi era como la oveja negra, ¿no?, del instituto, porque en vez de publicar te dedicas a montar una empresa, ¿no? Y eso era como decir, guau, qué perversión, ¿no? Te quieres hacer rica con la ciencia. Hoy en día, pues esto parece que nos están animando, ¿no? Pero curiosamente, hace 10 años no era así, ¿no? Desgraciadamente, porque se ha perdido quizás mucho del conocimiento que se ha generado en el país. Me parece muy bien todas las nuevas iniciativas, pero aún así creo que debería haber más y, sobre todo, mayor inversión, porque me parece muy bien que digas, vale, damos financiación para estas empresas, pero es que les das 100.000 euros y con esto no das nada. O sea, realmente no salimos adelante así. O sea, en Estados Unidos, cuando dan financiación para una de estas pequeñas empresas, empezamos a hablar de $1 millón o $2 millones. De hecho, la Unión Europea, en el nuevo programa, en el H2020, es la primera vez que hay un instrumento que se llama ESMI Instrument, en el cual tú puedes pedir con tu única empresa, o sea, tú solo, puedes pedir esta financiación de varios millones de euros para poder sacar estos productos al mercado y desarrollar. La primera vez que Europa se ha preocupado, se ha dado cuenta realmente que tenemos que hacer esto. Aquest jo crec que és el hàndicap que tenim els europeus, no diria només els catalans, sí, sí, perquè en un congrés sobre el doctorat en enginyeria, perquè és a dir, els enginyers que es dediquen a temes de recerca aplicada, però en el fons els enginyers sempre fent coses aplicades, però una mica més orientats a la recerca, no tant a la transferència de tecnologia, era un congrés a nivell europeu i hi havia alemans, que sembla que dintre d'Europa, i deien, per què se'n van els alemans a fer el doctorat als Estats Units? Els enginyers alemans, quan acaben enginyeria a Alemanya, marxen d'Alemanya i se'n van a fer el doctorat als Estats Units. Per què? Diu, si els equips, els laboratoris, els centres de recerca que tenen a Alemanya són igual de potents, de bons, que els que tenen als Estats Units, o potser millor.
diu, la resposta és senzilla. Diu, quan jo acabi el doctorat i tingui aquella patent, tingui aquella idea, tingui aquella spin-off muntada, les possibilitats de que me l'acabi comprant algú, si molt m'apures, o que me l'acabi finançant algú, són multiplicades per 10 respecte a les possibilitats que tindrà Europa. I aquest era el principal motiu, però la resta no, vull dir, els equipaments, les instal·lacions, tot... Mira, jo us voldria preguntar a Jasmina i Laura, totes aquestes recerques o tots aquests, desenvolupaments tecnològics que pel que sembla no tenen una via de sortida industrial, si heu establert almenys diàleg amb la indústria del diagnòstic in vitro, perquè aquí ens estan parlant de Telefònica i d'altres empreses que no són del nostre sector. Aquí estem justament en un simposi del laboratori i la indústria del diagnòstic in vitro, i jo crec que vosaltres el que feu és diagnòstic in vitro. Després volia fer una altra pregunta al respecte. Vosaltres heu parlat amb Roche, Siemens, Beckman, fins i tot QCA, per dir una empresa nacional. Ho heu fet? Dar nombres, pero sí, he hablado con algunas y evidentemente al final lo que quieren es que le lleves prácticamente el producto finalizado. Y yo lo que, aparte, si yo tengo un desarrollo en el laboratorio, que lo tenga patentado, patentes concedidas, para montar un primer prototipo de estos POC, ¿no? Y que quiero enseñar, que para mostrarles, necesito una financiación importante, cosa que no se consigue en proyectos de investigación. Y además es un desarrollo más ingenieril, no es un desarrollo tan científico. Estas empresas lo que quieren es que les lleves prácticamente prototipo finalizado. ¿Dónde consigo entonces esta financiación? Entre donde yo acabo desde un punto de vista científico, exclusivamente financiado por dinero público, hasta este primer prototipo que me piden estas grandes empresas. Ellos no me quieren pagar eso. Este primer prototipo te puede costar, nosotros lo hemos cuantificado, cerca de 1 millón de euros, ese desarrollo. Entonces, si tengo que esperar a hacer eso, pues, por más que hable, es que no me financian esa parte. ¿Dónde consigo esa financiación? Entonces, yo, en mi caso en concreto, bueno, yo he hablado con estas empresas y al final ha sido una empresa de telecomunicaciones la que se ha hecho cargo de todo esto aquí en Cataluña. Jo el que havia entès més aviat és que aquests productes ja els teníeu finalitzats. I això lliga amb l'altra pregunta que us volia fer. Tu m'has parlat d'unes anàlisis que en deies poc d'estudi d'al·lèrgia. És a dir, el que et volia preguntar, en aquest cas, aquests sensors, que em sembla que has parlat que de sensors, actuen sobre algun espècimen biològic, sobre sang, sèrum, saliva... Sí, en el caso de este del estudio de alergia, directamente lo que medimos son las inmunoglobulinas E en el suero del paciente. En este caso lo hemos medido para una reacción de alergia frente a un antibiótico como es la amoxicilina. Lo que hemos hecho en este caso es validar todas nuestras tecnologías del laboratorio con muestras del hospital, en este caso provenientes del hospital de Málaga. Porque claro, lo interesante es que realmente no solamente midas en el suero del paciente, sino que además valides tus resultados, ¿no? Y la validación pues, ha llegado a cerca del 100% de validación con estas muestras de pacientes del hospital. O sea, que era una inmunoglobulina E, específica a la amoxicilina. Es lo único que heu desenvolupat de moment. Es una, de momento, evidentemente, nosotros sabemos que tenemos una tecnología que tiene hasta 8 canales de medida, con lo cual lo puedes multiplexar. Simplemente en función de tiempos y de recursos hacer todo lo demás, ¿no? Pero eso es lo que podemos hacer a nivel de laboratorio de prototipo, evidentemente. Gràcies. Veient totes aquestes dificultats, el mercat està preparat per rebre aquests tipus de tecnologies, per fer canvis en la manera de treballar? Jo crec que ens anem acostant, és a dir... De fet, nosaltres, potser pel fet de venir d'una facultat d'enginyeria, els problemes moltes vegades els acostumem a buscar al revés, és a dir, ja acostar-nos a l'empresa perquè ens digui on ells volen acabar anant.
perquè si no podem fer una cosa molt interessant però que no tingui un mercat. Llavors, bueno, què està passant, què passa amb aquest tema? Que ara mateix el hàndicap més gran està en el procés de fabricació. És a dir, en el laboratori tenim uns processos de fabricar que estan molt bé pel laboratori, ens permeten obtenir resultats ràpids i reproduïbles a nivell de laboratori. Però una empresa, quan li expliques el mètode que fem servir, diu això no es pot industrialitzar. I ens estem acostant, i Catalunya crec que s'està acostant, perquè gràcies a situacions econòmiques que tots coneixem, han hagut empreses que tenien processos de fabricació doncs en el sector del mollo, per exemple, que han perdut la indústria de l'automoció ha baixat, ara torna, sembla que torna a remuntar, però havia baixat. Altres sectors doncs, han entrat en competència a altres mercats i ha desaparegut, per tant han entrat en crisi i s'han hagut de buscar altres mercats. I un dels que ha emergit és intentar fabricar en sèrie els productes aquests que nosaltres fabriquem en el laboratori. Això ara ja hi ha algunes empreses a nivell de Catalunya que ho estan fent, a nivell de United Kingdom que també ho estan fent, i crec que això serà la clau perquè aquests productes arribin al mercat quan es puguin fabricar en sèrie i hi hagi algú que te les fabriqui en sèrie. I posats a... perdó, tinc una pregunta? Hola, bueno, superinteressant, eh? Però a part del gap de la indústria i que bueno, entenc que ha de ser superdifícil, no? Em veig el mercat aquest, és a dir, canviar el món dintre dels laboratoris, canviarem la tecnologia a utilitzar dintre els nostres laboratoris, però a més s'aproximarà moltíssim a la tecnologia als pacients, no? Que em penso que tot el rato tot el que simpòsim amb aquesta línia de que es passa molt de coneixement en el pacient. Llavors, i això no sé si en podeu parlar tots, però possiblement més el Jaume, aquest pas en el pacient, en el sector públic, en el nostre entorn, a Espanya, a Catalunya, el veus a través del sector públic o més anirà començarà, si més no, amb el sector privat? Perquè ho veig francament difícil, això. Ho dius pel finançament? No, pel finançament i que pugui entrar en aquest món. És a dir, que no em sé imaginar el pas de passar el poder en el pacient. Ostres, no me'l sé imaginar com, no en sé, eh? O sigui, em declaro incompetent. Però saps què passa? O sigui, no veig el sector públic en aquest moment que pugui assumir i dir els pacients d'aquest sector de Barcelona estaran controlats a distància pels facultatius amb una eina d'aquest tipus o podrem controlar allò que deies de la celiaquia que m'ha encantat perquè penso que és superútil, vull dir, moltes coses d'aquest tipus. Però clar, no em sé veure a dintre del sector públic en aquest moment. Realment l'experiència que tenim a mi m'ha sorprès molt també perquè doncs, sóc un nouvingut en aquest món de la tecnologia i em pensava que el sector privat seria molt més fàcil que el sector públic i m'estic trobant que la innovació i la capacitat de diguem, adquirir nova innovació la tenim molt més al sector públic que al sector privat. I això és degut fonamentalment a vosaltres. Vull dir, la gent del sector públic realment estem molt més acostumats a la innovació, a agafar innovació, que en el sector privat. Aquesta és l'experiència que en aquests moments, ja et dic, estem tenint. Vull dir, hem centrat, jo et diria que dels 1.000 pacients, el 90% són sector públic i l'altre 10% són concessions administratives. Vull dir, el sector privat treballa pel sector públic. Per tant, vull dir, l'adaptabilitat del sector públic és brutal. Jo crec que a nivell de pacient, que jo penso que també és molt interessant la visió del pacient per adquirir aquest tipus de tecnologia, l'experiència que estem tenint és molt bona, perquè és que el pacient en aquest cas va per davant de nosaltres. Com es canalitza aquest nou servei que veurà el pacient? No sé com es pot canalitzar? Home, difícilment... Difícilment hi ha una estratègia de canalització. Jo crec que els metges avui en dia s'estan trobant que els pacients ja van a les seves consultes amb aplicacions de mòbil i li diuen, miri doctor, com va passar al començament d'internet, no? Que els metges trobaven que els pacients s'ho miren tot per internet. Doncs ara van amb el mòbil i diuen, miri, m'he monitoritzat jo la hipertensió i vaig amb això. Per tant, jo crec que els pacients un cop més estan anant per davant nostre.
Vull dir, ostres, cada vegada, hosti, vull dir, veieu més gent amb les polsaretes aquelles, no? Les polsaretes que es mesuren si el que caminen, el bé que dormen i tot això. Tota aquesta informació que estem recollint dels pacients té algun valor pels professionals de medicina? No? Ens hem de començar a preocupar perquè els pacients ho estan fent. Els pacients ho estan fent. Home, el que ens estem trobant és que hi ha dermatòlegs que ens estan dient, home, per la psoriasis complexa és interessant saber l'activitat física del pacient. Per tant, hem començat a integrar les Garmin o les Fitbit o el que sigui en la nostra aplicació. Perquè és que t'ho està demanant el professional, el mateix, o sigui, el professional t'està dient quina activitat física està fent aquest pacient. Públic. Sempre ja et dic. Una altra cosa és el finançament. Eh? Qui paga la festa? Això? De moment no el deu pagar ningú. Bueno, no, no, paguen, paguen. Home, la Telefònica no és una ONG. Hauríem d'anar acabant. You know, acceptance in market so special devices sometimes can help the situation not waiting. It's happened to us, you know, or you remember 2 years or 3 years ago, the problem with the Fukushima in Japan. Mm-hmm. Yeah. And now the Japanese authority awaiting huge problem with the population which living around Fukushima. And I received the order from Japanese side to visit my laboratory because they have large interest for the device. It is not easy now to check 1 million, 2 million, I don't know how many people live around Fukushima, eh? And the distance from Fukushima to 10 kilometers, 20 kilometers, yeah, mm-hmm. and so on. So I mean this microtechnology, nanotechnology, and non-invasive system devices have your place on the market, like classical laboratory. But we see that usefulness in so special cases are very interesting. So. Bé, em sap greu, però hauríem d'anar acabant. Si algú de vostès va fer alguna última aportació, tot i que d'unir de les que han fet. Bé, doncs, moltes gràcies per la seva participació. Sí. I ara ja passem a l'acte de cloenda. No? Ells ho han fet molt bé. Comencem Comencem l'apartat de conclusions i cloenda. Intentarem d'alguna manera resumir el que s'ha dit aquests dies aquí, encara que no és fàcil perquè s'han dit moltes coses, però així d'alguna manera vam començar amb una conferència inaugural que ens parlava de que el canvi era una oportunitat i hem acabat amb una taula en la que se'ns parla també del canvi i de l'actitud que tenim tots davant del canvi. No? Es va començar dient que la discrepància era enriquidora i hem acabat veient que realment ho era. No? Entremig hem tingut taules on s'ha parlat des del punt de vista dels usuaris que utilitzen aquestes tecnologies d'anàlisi prop del pacient i també dels professionals del laboratori. I jo diria que en conclusió i sent molt generals i ràpids, tothom ha estat una mica d'acord en les següents idees.
que les anàlisis a prop del pacient són una realitat, que han vingut per quedar-se i que val més que no les ignorem com a professionals del laboratori, sinó que intentem afegir-hi valor afegit. S'ha parlat de que era molt important que el laboratori liderés aquest procés, que hi hagués un equip multidisciplinari, i s'ha destacat com a molt important la formació, tant per la gent que utilitza aquests sistemes. Molt important que els resultats s'integrin a la història clínica del pacient, tant si els fa el pacient a casa seva com en una farmàcia o en un centre sanitari. S'ha demanat el mateix nivell de qualitat en els resultats obtinguts per sistemes a prop del pacient que els obtinguts en els laboratoris tradicionals. S'ha demanat que existissin comitès que analitzessin en els centres sanitaris la necessitat o no d'aquests sistemes i la seva implantació. També s'ha demanat més regulació per part del govern en el nostre entorn sobre quines especificacions de qualitat han de tenir aquests sistemes i els que no els compleixin que no puguin seguir utilitzant-se. S'ha parlat també del cost, dient que potser aquests sistemes analítics fossin més cars en si mateixos, però que si miràvem com un conjunt el sistema sanitari acabaven resultant un estalvi, si som capaços de mirar-nos-ho des d'un punt de vista global. S'ha parlat de l'acreditació i de que per poder acreditar-nos els sistemes de prop del pacient per la 22.870 anaven de la mà de la 15.189, i que com que de moment hi havia pocs laboratoris en la 15.189, doncs segurament d'aquí un temps, quan ens animéssim, podríem entrar també en la 22.870, entenent que és molt difícil arribar a controlar els desenes o centenars de diferents aparells que puguin haver. I s'ha dit que si mai assolim això, encara ens quedaran tots els que tenen els pacients a casa seva. Per tant, aquí tenim una feinada per anar-nos reunint en els propers anys. Hem vist models d'Itàlia, models d'Alemanya, i la última taula ja sóc incapaç de descriure-la perquè no havia vist mai res semblant en un simposi com aquests. M'ha semblat molt enriquidora, la veritat, perquè per mi això era una cosa que jo posava una gota de sang i sortia un resultat, i començar a entendre què hi ha dintre, que hi ha altres professionals que estan pensant què hi haurà d'aquí uns anys i que nosaltres no, encara no ho tenim. Tot el que s'ha comentat com transferir, no?, de la universitat a l'empresa, aquestes acceleradores que no sabia que existissin, com farem la monitorització a distància dels pacients i, molt important, com ens hem de començar nosaltres a mirar el nostre propi rol, doncs tot plegat ha sigut molt interessant. Fins aquí les conclusions, i ara us deixo el Ramon Roca, que ens farà la cloenda en nom de la Societat Catalana de Biologia. Bé, en nom de la Societat Catalana de Biologia i de la secció de Biologia i Indústria, de la qual sóc el coordinador, m'agradaria donar-vos les gràcies per l'assistència en aquestes jornades. També volia dir que un dels objectius de la secció de Biologia i Indústria és que també ens hem adonat del gap que hi ha entre moltes vegades la part científica i la part industrial, i jornades com aquesta, en especial l'última part també, que posa en contacte la part més científica, la indústria, la finançament i la manera on tot aquest procés porta a terme les noves tecnologies que vindran, en aquest cas per les anàlisis clíniques, crec que és molt important i satisfà l'objectiu també de la nostra secció. No? Dit això, només voldria donar-vos un altre cop les gràcies i esperar que d'aquí a 2 anys torneu a estar aquí a la nostra institució per poder assistir a aquest congrés.